Miri, tenim un problema, regidora. Bueno, a partir d'avui en tindrem dos, però ara en tenim un, que és que vostè es prepara les rèpliques abans de saber què diré jo, amb la qual cosa m'explica coses que em semblen molt bé, que estan molt bé, però que no tenen res a veure amb la intervenció que he fet inicialment. La qual cosa aquest debat, com a mínim, perd una certa qualitat, que és això, justament la de ser debat, perquè vostès encara no ens han dit que no. No? Nosaltres no hem anunciat el nostre sentit de vot, però és que nosaltres ja els hi vam fer aquestes propostes, ens vam quedar amb un ja en parlarem i ja està. Llavors, avui, ara ho entenem perquè vostès presenten aquí un pacte, un acord més ben dit, doncs entre Junts per Castellar, Junts per Catalunya i el PSC, doncs que manté la lògica del pacte de govern del Consell Comarcal, que manté la lògica del pacte de govern de la Diputació de Barcelona i que, per tant, doncs, bueno, ja està. Ens sembla molt bé. Però el que no ens sembla molt bé és que, ostres, vostès presenten un pacte que, segons ha dit aquí el portaveu de Junts per Castellar, fomentarà l'ús del vehicle privat en el centre amb els aparcaments. Bueno, no ho sé, doncs, escolti, vostès han pactat això, no nosaltres, no? En tot cas, deia que tenim un problema, sí que en tindrem un segon. Quan vam començar a parlar vam acordar, i ho recordo perfectament perquè li vaig agrair molt, que mantindríem una sinceritat molt clara en tot el pacte, i que si era, i que si no era, no era, i en el moment que fos, seria, i si en el moment que no fos, doncs no seria. I aquesta sinceritat, per la nostra banda, doncs ja està, s'ha desfet. Ja em sembla que està bé doncs, que jo avui ho expliqui públicament aquí, perquè no ens l'hem trobat de l'equip de govern. Nosaltres vam anar amb una posició que li vam dir des del primer moment que era una posició molt clara, que podríem tirar molts màxims per anar a negociar, saps? Et trec això, no, escolti, volem aquests 5 punts que són d'acord. Era molt fàcil dir-nos que no, i aquí ho hauríem entès. Aquesta indefinició em sembla que és pitjor que un no. Però bé, en tot cas, aquí ens quedarem. Però m'ha agradat especialment la seva frase de que entrem en una negociació sense voluntat de negociar, etc. En tot cas, els hi votarem que no, primer perquè ja entenem que per defecte o per omissió les propostes que hem presentat queden aparcades o no quedaran interessades, però a més podem votar que no per un cert interès. Vostè deia que han recollit les mocions, teníem una moció aprovada per aquest ple del juliol del 21, que aquests pressupostos havien de venir acompanyats d'una mirada d'un impacte de gènere, d'un informe sobre l'impacte de gènere d'aquests pressupostos. No ha vingut acompanyat d'això. Ja els hem explicat abans, sobretot amb el tema de les ordenances, que hi vèiem diferents marge de millora, però aquest era un molt bon moment per qualificar pressupostos. Mirin, hi ha una qüestió que em sembla que està bé que comencem a posar en solfa i que en parlem amb tota la naturalitat del món, que són les subvencions a entitats, que potser haurem de clarificar-ho. I posaré un exemple que, vaja, a vegades està bé qüestionar una cosa amb la qual estàs absolutament d'acord, no? Perquè així el que qüestiones és el procediment i no el resultat, que comparteixo. El Club Atlètic Castellar, aquest any, en aquesta subvenció, ha passat fins ara anava a concurrència competitiva, per tant s'havia de presentar amb una base de subvencions, l'últim any va obtenir 5.800 euros, si no ho he llegit malament, i aquest any passa una subvenció nominativa de 15.000 euros. Totalment d'acord i perfecte. Per què? Per què el Club Atlètic? Per què hi havia el Club de Bàsquet Castellà o el Club de Futbol o les entitats que hi fossin i no hi ha, per exemple, el Centre Excursionista de Castellà, per posar un exemple? Segur que hi ha uns motius, però aquesta hauria de ser una qüestió que queda molt clarificada, que fos molt clara. Per què amb una concurrència competitiva el Club Atlètic rep una quantitat que es multiplica amb un altre any, quan és nominal? No ho sé, segur que hi ha una explicació, però aquesta explicació, que després de buscar-ho molt no s'ha pogut trobar, crec que hauria d'estar a l'abast de tothom, aquesta transparència democràtica. Aquest és un punt per això, per endreçar, per clarificar. Era l'any, i aquest sí que no hi havia excusa, de la tarifació social. Era l'any de passar de la cultura de la subvenció, de la cultura de l'ajuda, a la cultura de l'equitat, a que els ciutadans i ciutadanes puguin accedir als serveis municipals en funció dels seus recursos, sense ajudes. En funció dels recursos de cadascú, poden accedir a diferents serveis municipals. Podien haver començat més progressivament per un tema, podien haver començat com volguessin, però era l'any de la tarifació social. I entenem que aquesta voluntat de progressivitat, i per tant aquest acord justificat amb el centre-dreta, doncs ja queda més clar i ara ho entenem, no? Sí que és veritat que saludem perquè, escolti, reconeixem moltes virtuts en aquests pressupostos, com hem reconegut moltes virtuts a tot i sempre i en qualsevol moment.
no sé, la bonificació d'ordenances en lloc de la generació d'ajudes com s'havia fet, que era el que els reclamàvem en el pressupost anterior i que en aquell any no va ser i que aquest any doncs ja ha sigut. Escolti, fantàstic. Però a més tenim dubtes sobre el propi funcionament de l'Ajuntament i de com funciona dintre i de veient de com s'encallen o es desencallen les coses. I abans la mateixa regidora de Recursos Humans reconeixia doncs, que hi ha un problema que hem de superar i ja està. I nosaltres entenem que això que estan fent vostès o aquesta proposta que estan fent vostès no ho superarem. Ho pal·liarem, ho arreglarem, ho mig amb el nasó, però ens petarà més d'hora o ens petarà més tard, perquè l'Ajuntament, com molts ajuntaments, corre un cert risc de col·lapse i hem de tenir-ho en compte. I en aquest sentit, per exemple, si volen puc entrar partides concretes. Mirin, amb un tema, ara celebro que hagin acordat el procés participatiu de la Playtex. Ho aplaudim, ens hi sumem i, escolti, tant de bo funcioni molt bé perquè tindran tot el nostre suport i tota la nostra simpatia i si els podem ajudar amb alguna cosa, som aquí. Entenc que segurament no, però nosaltres som aquí per si fa falta. Però és que els estudis i treballs tècnics dels serveis generals d'urbanisme es doten 100.000 euros, que 100.000 euros poden ser molts diners. Són molts diners per una economia domèstica. Però escolti, per generar estudis i treballs tècnics, per tot el volum de coses que diuen que volen fer, per totes aquestes millores de voreres, per totes aquestes millores d'asfalt, per totes aquestes millores de parcs, per tot aquest disseny urbà, etc., nosaltres ho veiem insuficient. Conto que tinguin prou, però nosaltres aquesta quantitat per estudis i treballs tècnics, aquest poc encarregar fora, ho veiem, diguem-ne, ho veiem insuficient. Però en tot cas, el que ens agradaria també parlar, més enllà del que avui ens posen xifres del 14, del 12, de l'11, del 29, del 78%, ens és igual, és per què serveix això. Si reordenem els espais, si reordenem el municipi, si reordenem espais del municipi, és perquè encarem projectes de futur. Escolti, això ho veiem molt clar. Abans parlàvem del Parc de Canyelles, que els demanem, sisplau, una comissió informativa per poder-la parlar. Per què? Perquè no els demanarem que arreglin el Parc de Canyelles sencer, com ens agradaria, com nosaltres ens els imaginem, perquè això té una perspectiva de futur que és una millorada, ja ho sabem, però escolti, volem encarar-ho. I si vostès ara poden fer una petita intervenció, aquesta petita intervenció sigui estratègica i que ens marqui línies de futur. Ens sembla molt bé que inverteixin a tot arreu, però la nostra gran pregunta i la nostra oferta inicial, i que com sempre no queda resposta, és i això per què es fa? I això cap a on vol anar? Què volem aconseguir amb això? Quan hi hagi estratègia, comptin amb nosaltres. Si hem de jugar partidetes amunt, partidetes avall, escolta, ja ens està bé l'acord que han tingut i ens està encara millor no ser-hi, no? Però aquesta estratègia, aquesta mirada llarga que intentàvem posar i que era l'any i que no la tornarem a tenir. Saludem especialment, és evident, el condicionament i les millores de l'espai públic, vull dir, dedicar $500.000 d'euros a arreglar voreres, vull dir, aquí sí que no li demanarem... Pot tenir molta estratègia, però això és una bona notícia i arreglar places, però hi trobem a faltar el per què. En tot cas, algunes qüestions així molt menors, un recordatori, per posar un solfa, això no és un res, és així. Ens gastarem gairebé 1.050.000 euros amb electricitat i amb gas, quan després tinguem una moció sobre l'oligopoli i els beneficis dels oligopolis elèctrics i energètics, crec que estarà bé tenir aquest milió llarg d'euros que ens gastem en el nostre municipi. Hi ha temes estructurals que s'havien d'haver arreglat. Escolti, continuem mantenint l'arbrat arbrari com a inversió quan és un manteniment claríssim i em sembla que ja som l'únic municipi que estem aquí. Farem, sisplau, una reflexió i una clarificació sobre les convocatòries de subvencions i sobre les convocatòries, com han d'anar, per què les entitats reben el que reben i què volem de les entitats. És evident, si vostè es troba millor fent un discurs en el qual creu que no donem suport a que a la senyora Anna Margalef amb la seva regidoria de diversitat funcional se li augmenti el pressupost, quan em sembla que ella pot explicar tranquil·lament que el primer felicitar-la quan vaig veure l'esborrany de pressupost vaig ser un servidor de dir, ostres, molt bé, me n'alegro molt, si vostè es vol quedar amb aquesta lectura, quedis amb aquesta lectura. Escolti, cap problema. Però és que no som referents. Aquest municipi està perdent pistonada i era el moment d'agafar pistonada i agafar lideratges i no l'agafarem. Vostè celebra un 14% de cultura, clar, però aquí permeti'm la broma matemàtica, el 14% de zero continua sent zero. No parlem de percentatges, parlem de què passa. I em sembla que tots tenim clar que la vida cultural en aquest municipi està patint un retrocés de fa anys.
I si vol, li pot posar la culpa a l'Ajuntament, i si vol, li pot posar a les entitats, m'és igual, i si vol, podem parlar de les assegurances que s'hi troben. No sé, no vull repartir culpes. Ostres, volíem un diàleg clar, volem poder tenir algun dia un diàleg clar i serè sobre què volem fer en aquest municipi i quina estratègia i quina importància té la cultura en aquest municipi. I no el trobem en els pressupostos, no el trobem en els acords dels pressupostos i no el trobem per enlloc. Per tant, mirin, els hi votarem en contra d'aquest pressupost, els hi votarem en contra, no volem votar en contra perquè ens hem trobat doncs, que veníem. Escolti, és que insisteixo, si vol faci una repassada per aquests mons de Déu, a veure quants grups de l'oposició se la van a jugar a fer una negociació conjuntament amb el govern amb la taula, amb el comitè d'empresa. Cap, per què? Perquè en podríem sortir rostits. Electoralment ens sortirien rostits, perquè és evident que si vas a una negociació laboral, escolta, no pots acomplir les expectatives de tothom. És evident. I el grup de l'oposició, de normal, ens dedicaríem a dir que sí a tothom, i això no ho farem. Perquè l'estratègia, perquè la importància d'aquest canvi, hosti, és que l'hauríem de tenir molt clara. Vull dir, insisteixo en l'article del Jordi Muñoz. Escolti, és molt greu el que ens està passant si no som capaços de modificar les estructures de funcionament dels nostres ajuntaments. En tot cas, sí, li votem que no, si amb això creuen doncs, que tindran un bon acord del municipi, felicitats i endavant, però nosaltres avui ens anem profundament decebuts a casa. Molt més del que ens imaginàvem que marxarien. Gràcies.